Moltes vegades identifiquem la roba tradicional valenciana només amb el vestit de fallera i no és així. Amb aquesta exposició a la Casa Gran es pretén ensenyar que hi ha molta més varietat. No sols està el traje típic de valenciana que se porta en falles, que n'hi ha més coses. Entonces, claro, els únics que poden tindre tanta varietat i ser el més originals possible són els grups de danses. I han estat elles, les de l'Associació Cultural de la Pobla, del grup de danses, les que han aportat tota esta roba. Les peces tenen més d'un segle d'història i la varietat és àmplia. Es tracta d'una exposició d'indumentària valenciana, encara que entre les coses que trobem hi ha roba tradicional d'altres regions. Tenim el traje de Zamora, que el tenim com a invitat. Se composa d'un rodao, que diuen ells, és tela de panyo borda a mà, molt bonica, i un rocador, és la mantellina, que és també la que se duia en les bodes, les dones, i és també tota borda a mà, i després n'hi ha també de la comarca dels Serrans, n'hi ha de Requena, n'hi ha del segle XVIII, d'hivern i d'estiu, n'hi ha mantellines també, que n'hi ha una de tres picos xicoteta, més de les que se porten ara, i se diu dengue. Hi ha una camisa que té almenys 200 anys, que està feta com se feia entonces, perquè és d'entonces. Està la part de dalt tota d'una peça i se duia baix de la coteta de lo que seria, el que ara diguem, la coteta del traje de llauraora. Esta peça de més de 200 anys forma part de la roba interior de l'època que ha portat Amèlia. La major part l'ha heretada de sa mare i també de la seva àvia. Les coses que tenia en casa de la meva mamà i de ma abuela, perquè pense que són coses que valia la pena que la gent ho vera i que són coses que normalment tampoc se veuen. Indumentària antiga i també actual. Este racó és el que ha muntat la tenda Adara. Mostren com eren els complements antics i com són els que fan ara. Hemos cedido cosas antiguas como unas peinetas de hace unos 50 años. Esas pasaron de mi abuela a mi madre a mis tías, ha sido heredada, ¿vale? Luego hemos traído un aderezo también que también es heredado de familia, como están de antigüedad. Y luego hemos traído cosas que hacemos nosotros en la tienda, como son las otras peinetas en plata y el aderezo, que eso es fabricación propia. Y luego hemos traído pues un trajecito de bebé para que se vea cómo se hacen ahora y uno de mayor para que se vea también pues eso, el tipo de costura, en lo que cambia y demás. A més de la indumentària, l'exposició mostra també les eines del camp que s'han fet servir de sempre a la Pobla. Serres, corbelles i tota classe de ferramentes, sobretot per al principal cultiu del municipi. En el poble de la Seva hi han ensenyat moltes ferramentes de la Seva. Al mateix temps, el forment també, que era el pa nostre cada dia, han ensenyat el trill i allà unes corbelles que eren per serrar les puntes del forment, per treballar primer el gra i després la palla. Després tenim ferramentes ahir, perquè entonces no hi havia herbicides, la brossa s'havia de tallar tot a mà, amb ferramentes, i ahir unes ferramentes que eren molt adequades per llevar la brossa del planter de la Seva, que seria el ceboller. Són tantes ferramentes que fa uns anys eren molt conegudes i que ara ja apenes no es coneixen, que fins i tot des de l'Associació d'Amics del Museu es proposen documentar-les. Perquè hi ha molt, i ja estem pensant de fer una història de cada ferramenta, perquè és que si no es veurà la gent una ferramenta i dirà, bueno, i això per què era? L'exposició d'indumentària i eines tradicionals s'inaugurava el passat divendres. La regidora de Patrimoni, Sara Montañana, ha volgut destacar la col·laboració de les diferents entitats i empreses que han ajudat a preparar-la, una mostra que es podrà veure durant tot el mes d'octubre a la Casa Gran. Agrair l'esforç de la col·laboració i el treball